La Comunitat Energia Santjoanina va oferir una xerrada amb el meteoròleg i presentador de televisió Francesc Mauri sobre la transició energètica i futur del clima. Una cita durant la qual també es va presentar el projecte d'autoconsum fotovoltaic compartit. Mauri va aprofitar l'ocasió per explicar la falta de neu durant aquest hivern al Ripollès. Amb l'augment de temperatures està clar que fa anys i fa dècades que la cota de neu cada vegada és més alta i molts dels episodis de nevades es concentren uns pocs dies. Això fa que la pràctica de l'esquí no sigui fàcil. Però sí que és veritat que hi ha tecnologia que fa possible actualment l'esquí, perquè fa moltes temporades que si no tinguéssim neu produïda, a moltes estacions no s'esquiaria. Mauri també va deixar molt clar com el canvi climàtic ja no té marxa enrere. El canvi climàtic, induït per l'espècie humana, ja no es pot solucionar. Ara, frenar i mitigar i adaptar-nos sí, que és el que hem d'intentar, és a dir, intentar tirar endavant la nostra espècie d'una manera més intel·ligent. Des de la Comunitat Energia Santjoanina es van mostrar molt satisfets amb la bona rebuda que està tenint el projecte. Avui hem volgut convidar en Francesc Mauri perquè també volíem això, volíem que la gent vingués i poder-los explicar el projecte i també refermar que un dels grans objectius de la Comunitat Energia Santjoanina és aquesta lluita contra el canvi climàtic, és aquesta necessitat de fer una transició energètica a l'abast de tothom. Aquest és l'objectiu principal d'una comunitat energètica. Tot i que el projecte ha començat recentment, asseguren que funciona i tira endavant. De fet, fa molt pocs dies van sol·licitar la primera subvenció per poder instal·lar plaques fotovoltaiques al municipi.